Bé, jo per començar el debat m'agradaria fer una petita reflexió breu sobre aquesta convocatòria i com ha anat. I bueno, m'agradaria destacar la diversitat que hi ha hagut en aquesta convocatòria. En primer lloc, diversitat institucional. Com deia l'Eulàlia, en un principi tenim representades 5 universitats de Catalunya. Diversitat en les temàtiques, tot i que algunes hem vist que també es tocaven. Diversitat en les disciplines des de les quals s'aborden aquestes temàtiques, perquè bé, tenim aquí acadèmics del món de la pedagogia, de la geografia, de l'enginyeria, per tant, molta diversitat. També s'ha destacat abans la importància d'aquesta diversitat, les dificultats que implica, però els avantatges que també ens dona. I bé, la meva percepció és que això fa anys en aquesta convocatòria no ens passava. Jo fa 10 anys que gestiono aquesta convocatòria, primer com a tècnica, ara com a cap de servei, i bé, al principi, doncs, quan jo vaig arribar aquí, la majoria de propostes ens arribaven des de l'àmbit del dret administratiu o de la ciència política, i mica en mica això en els últims anys ha anat canviant. Jo considero que els reptes que té l'administració són complexos, són multifactorials, i per tant crec que aquest canvi és molt positiu. És a dir, el fet de que s'incorpori gent d'altres disciplines, doncs, a intentar solucionar aquests reptes, per mi és molt positiu i per nosaltres, doncs, és molt enriquidor. I a part de la varietat en les propostes, també m'agradaria destacar la transversalitat, no?, que ara comentava també el Joan, d'alguns dels treballs que s'ha aconseguit mitjançant, doncs, la implicació d'acadèmics de diferents disciplines dins d'un mateix grup. Això també crec que és molt interessant. Algú em comentava un dia, doncs, que això de vegades porta complicacions, doncs, perquè parlem idiomes diferents, però jo crec que en aquest sentit hem d'intentar tots ser una mica políglotes, no? També parlava el Carlos d'un llenguatge comú, i per tant us animo, doncs, a que continueu en aquesta línia, i també que incorporeu les persones de l'administració dins dels grups. La convocatòria, doncs, ja ho incentiva, però que a més d'incorporar-los, doncs, per tenir els punts i obtenir la subvenció, doncs, que els incorporeu activament i que no, aprofiteu el seu coneixement, perquè nosaltres creiem que és positiu. I per obrir el debat, doncs, a mi m'agradaria fer una primera pregunta dirigida al Carlos. Carlos, me gustaría preguntarte, si has entendido más o menos las presentaciones, ¿qué te han sugerido los trabajos presentados desde tu perspectiva, ¿no?, de responsable de impacto en una facultad de ciencias sociales? ¿Qué nos podías comentar ya de estos trabajos? ¿Qué te ha parecido? Gracias. Bueno, la verdad quedé fascinado con las presentaciones. No entendí el 100%, pero creo que los proyectos están tratando de abordar perspectivas que son problemas y desafíos reales y que ofrecen soluciones. Me gusta ver eso porque es algo que trabajo en ello todos los días y trato de ayudar a mis colegas a hacerlo. Y creo que en algunos de los casos han tenido mucho éxito, por lo que entendí, pero en otros falta todavía un poquito de lobbying con esas organizaciones para implementar. Pero bueno, creo que esta es la primera etapa, que es demostrar la eficacia y el aporte de la investigación, y la siguiente es la parte tal vez de gestión política para poder moverlos a la siguiente etapa. Creo que parte de lo que para mí es el mensaje de lo que se ha mostrado el día de hoy es que, bueno, las realidades de los problemas en el mundo afuera de la universidad e incluso adentro de la universidad, bueno, son problemas que hay veces que son la vida y la muerte, como la corrupción que se menciona en una de las presentaciones, son problemas de partidos políticos, son problemas económicos muy fuertes, y tenemos que seguir haciendo este trabajo para poco a poco ir cambiando las dinámicas que nos puedan llevar a solucionar esos problemas. Creo que, no me acuerdo qué presentación, hablaba de las redes y que hablaba del número de personas requeridos para la comunicación en una red para una solución de un problema complejo, y creo que ahí es donde se evidencia claramente que, bueno, tener el conocimiento no va a solucionar nada. Lo que lo va a solucionar es poner ese conocimiento al servicio de aquellos que pueden tomar decisiones. Muy bien. Bé, obrim el debat. Si algú té alguna pregunta sobre alguna de les presentacions concretes o bé sobre el tema de l'impacte que hem tractat. No? Si no, començaré jo també amb una altra pregunta. Pels investigadors que esteu aquí a la taula, a mi m'agradaria
preguntar-vos si considereu important aquest tema de l'impacte, més enllà de l'impacte acadèmic que tots heu de, no, heu de, doncs per tenir una carrera acadèmica exitosa, doncs heu de publicar, heu de tenir publicant revistes d'impacte, etc. Aquest impacte més enllà de l'acadèmia, us interessa? Creieu que és important? L'esteu treballant? L'esteu tenint en compte a l'hora de plantejar les vostres propostes? Algú? Vols que fem... Sí, sí. Que seguim? Sí. Home, jo crec que sobre aquest tema a mi me parece fundamental. Si solo hacemos desde un punto de vista académico, direccionemos la universidad a encerrarse más y no abrirse. Luego, yo creo que hay que valorar lo que el universitario aporta a la sociedad. Y ahí está, evidentemente, todas las puertas abiertas a temas de la transferencia de ese conocimiento. De hecho, con un planteamiento multicriterio, en la OPC, para la promoción de cátedra de esta segunda convocatoria, hay un multicriterio que tiene en cuenta aspectos de transferencia a la sociedad, que es un primer paso, pero interesante, porque si no, insisto, que se puede desorientar realmente y desincentivar un poco esa transferencia con el mundo empresarial. Bé, nosaltres, el nostre grup, particularment de la Universitat de Girona, som docents, som investigadors, però tenim una particularitat, crec, important, que és que la majoria de nosaltres no vam començar a la universitat, sinó que vàrem començar en el món de l'empresa, en el món professional, i per tant aquestes regles i aquests sistemes de valoració que ens hem trobat en les nostres universitats per poder créixer i per poder consolidar la nostra classificació acadèmica no ha estat prioritària mai. Si tingués d'expressar una opinió d'alguna manera més global o conjunta del nostre grup, diria que el que ens ha preocupat més, sempre venim d'on venim, és la transferència de tecnologia. No tant per buscar recursos, perquè la vida t'ensenya a espavilar-te de moltes maneres, però sí que per orgull personal, professional i docent, jo crec que la millor manera de prioritzar i de donar valor a la teva recerca o a les teves col·laboracions amb recerca és que, evidentment, a part de docent, són efectives, s'estan implementant en el món professional, s'estan implementant en el món empresarial, més enllà de que puguis estar publicant un article amb un índex d'impacte d'un 3 i pico en el camp de les enginyeries. I coincideixo amb el Carlos que moltes vegades, malgrat tens articles publicats amb índexs importants, probablement és del que et sents menys orgullós. Et sents molt més orgullós moltes vegades d'altres petites aportacions que pots veure que han quedat més o menys recollides, que no pas del fet de que puguis tenir, que tots ho necessitem, doncs un determinat article en una determinada revista amb un primer quartil i amb un índex d'impacte relativament elevat. Joan? Sí, gràcies. Bé, en el nostre cas, que ja he comentat que teníem un grup força ampli i heterogeni de persones, fins i tot no exclusivament acadèmiques, en algun cas algun membre es desdoblava entre acadèmic i, diguem, actor actiu com a secretari o com a persona vinculada políticament amb algun consell històric, no de la zona afectada, però sí, diguem, amb aquesta experiència que per nosaltres ens enriquia l'espectre d'anàlisi, el fet de poder tenir, diguem, aquesta possibilitat de no mirar-nos-ho exclusivament des d'una òptica acadèmica. En segon lloc, el fet d'haver-hi una convocatòria que no era específicament d'un centre universitari, sinó de l'Escola d'Administració Pública, representava per nosaltres marcar-nos una mica el pas, definir-nos un horitzó que per nosaltres esdevenia molt interessant. No era pensar tant en l'impacte acadèmic estricte, sinó en tot cas deixar-lo per després, com a resultat d'aquesta recerca empírica que volíem emprendre.
I el fet que ja tinguéssim com a interlocutor una institució implicada directament, o almenys indirectament, amb la gestió dels problemes en el pla real administratiu, en aquest cas, representava un repte de partida interessant. A la pràctica, diria que també aquest potencial i aquestes expectatives s'han vist enriquides al final del treball pel fet de poder descobrir al llarg d'aquestes 10 reunions amb representants tant polítics com tècnics dels 70 ajuntaments de la zona, que despertaven molt interès. O sigui, la nostra recerca ens la venien a resumir després de les reunions que teníem, dient-nos, ostres, és que això que feu és inèdit. Els problemes són reals, però mai no ens havíem trobat ningú que ens ho plantegés, i des d'aquesta òptica, que per tant veiem molt interessant, ens interessa conèixer els resultats a què arribeu, que ens feu arribar a l'estudi, i fins i tot en algun cas ens animaven que tractéssim d'aplicar-ho després en altres territoris, a qualsevol escala, perquè aquest tipus de problema que analitzem no es limita a l'escala municipal i d'unes comunitats autònomes concretes com les que diguem, hem analitzat. En aquest sentit, i amb independència de l'impacte que voldríem que també en aquesta segona fase fos significatiu, com a mínim els resultats materials del que ha representat l'experiència han estat molt estimulants per nosaltres. Ho resumiria finalment amb una anècdota concreta d'un alcalde concret dels entrevistats que no només va estar interessat en la recerca, sinó atès que ell mateix estudiava ciències polítiques a la universitat a distància, li vam oferir d'escriure perquè ens va plantejar moltes idees d'interès en l'àmbit estudiat i podem comptar amb un capítol seu que ara, diguem, el lliurament final del treball podrem incorporar juntament amb els capítols així, més de tipus complementari que hem demanat a persones externes que han intervingut en aquesta recerca. Això és el que puc dir. Molt bé. Des del meu punt de vista, parlaria més d'efectes que no d'impacte, efectes d'aquest tipus de treballs, perquè jo crec que és una visió més àmplia. Jo crec que hi ha un primer efecte, que és que intentem donar resposta a problemes reals. I per tant estem fent funcional la investigació, és funcional per a la solució de problemes. Després hi ha efectes indirectes, que pot ser integrar més sensibilitats de la universitat, l'administració, el territori, integració d'equips més multidisciplinars, interdisciplinars. I evidentment, en la mesura en què tractem temes i problemes reals i les donem resposta, hi ha un impacte. Però jo iria més enllà. El problema que jo veig, en el tema que jo tracto, que és no tan sol l'impacte, sinó, que també és una manera de veure l'impacte, sobretot el manteniment d'aquestes propostes i la institucionalització dins de la pròpia administració o de l'Estat, perquè a vegades fem propostes, són molt interessants, han donat una resposta concreta a un tema concret, però els actors marxen i es perd tot aquest bagatge. Per tant, jo insistiria que l'important, a més de l'impacte puntual, hi ha altres efectes, hi ha una cosa que no aborden, que seria la sostenibilitat de totes aquestes idees i la institucionalització d'aquestes idees en les estructures de funcionament, perquè al final sempre estem reconstruint, reconstruint i reconstruint. Nosaltres des del principi sí que vam plantejar ja detectar les necessitats més enllà de les entrevistes científiques. Per això vam incorporar realment a l'equip de recerca els membres de l'administració pública i han participat en les reunions de treball de plantejament i d'anàlisi. Després ja, un cop finalitzat aquest projecte, sí que al fer les entrevistes en profunditat a diferents administracions, a diferents ajuntaments arreu de tota Catalunya, sí que s'ha establert com, en alguns casos com un vincle on ens han demanat d'alguna manera, no assessorament, perquè evidentment no farem assessorament, però sí que ens han demanat
a vegades en la mateixa finalització de l'entrevista a fer una diagnosi de, a partir de les respostes, com ens veieu, per on podríem tirar, i després pues, que sobretot els hi mantinguéssim informats dels resultats. I fins i tot alguns ens han demanat si a posteriori, si els hi venien dubtes, si es podien posar en contacte en el grup de recerca per fer-nos preguntes. Evidentment sí que hem dit que sí, perquè per nosaltres bé, el projecte s'acaba, però no la recerca. Creiem que hem obert un filó on hi ha molta cosa a fer. Justament la setmana passada vaig estar en un congrés de transparència a Madrid on va haver-hi gent de molts altres països i realment és un tema bastant verge on hi ha, malgrat que les lleis són diferents, les necessitats són sempre les mateixes i jo crec que aquí en aquest sentit l'acadèmia i la pràctica, l'administració, les empreses implicades, els actors, poden treballar molt plegats perquè s'està demostrant com enriquida. De fet, era un congrés, jo mai havia anat a un congrés que es fes des de l'acadèmia i hi haguessin més administracions públiques que acadèmia. O sigui, jo crec que és important. Si vols afegir alguna cosa. Sí, jo volia dir que això jo crec que és fonamental, o sigui, poder fer això, que cada un de nosaltres puguem fer això, fer el pla d'impacte personal és fonamental. Als meus doctorants, quan comencen el doctorat, els hi pregunto, com creus que això que vas a fer millorarà la felicitat de les persones que estan en el teu voltant? I molts d'ells, moltes vegades, no ho saben respondre. Ens hem de fer una sessió especial per intentar trobar un significat en aquest sentit. Jo sóc molt pessimista per veure això aplicat a Catalunya en particular i en altres zones en les que el piensen ellos està molt, molt implementat. Per què? Primera, això ve d'un país amb una tradició impressionant de relació empresa-ciència, de valoració de la ciència, de conferències de Nadal a la Royal Academy of Sciences, en què hi tens els nens, hi tens els joves, hi tens... Anglaterra és el paradigma de la imbricació, diguéssim, entre ciència i societat. Llavors, ells han aconseguit això. Nosaltres, en l'última... dic nosaltres en general, en l'última proposta d'aquestes diguéssim restos de diners que ens va donar o que va intentar donar el Mineco, el primer que et demanen és l'H índex. Aquest H índex ha d'estar allà i l'has de posar, si no ja no tens res. La UPC en particular, una de les coses de les quals es vanagloria és de fer una llista cada any posant els professors i els acadèmics que més papers publiquen, sense ni preocupar-se de si aquells papers s'han publicat perquè, o aquella persona que està a dalt de tot és perquè simplement ha firmat en cada un dels papers que s'han fet en aquell departament, sense ni saber, ni haver-se'ls llegit, ni saber el que s'hi posa. I tot això es va promocionant des de baix, perquè l'avaluació acadèmica que ens estan fent només compta el número de citacions, el Google Scholar, l'índex de les revistes. Sí? Llavors, hi ha molta feina a fer, moltíssima. Per mi la conferència del Carlos ha sigut superinspiradora i a més encara em reforça més, diguéssim, amb la lluita que hem de tenir per tal de poder aconseguir que el sistema universitari, independentment, i sé que es fan molt bones feines de transferència de tecnologia, estigui en contacte amb l'empresa i tal. Això ho trobo perfecte, però una cosa és l'empresa i l'altra són els polítics i l'altra és la política. Jo estic segur que ara diré una cosa i potser em posaran a la presó per la que dic, però perquè ara vull dir, ja no se sap el que és legal, el que és il·legal i tot això, sí? Però jo li demano al president del govern espanyol o per defecte potser el president fins i tot de Catalunya, com s'escriu una funció exponencial? Quina és la forma matemàtica d'una funció exponencial? I estic segur que no me la sap escriure. Amb això no estic dient que ell només hagi de saber com s'escriu una funció exponencial. Es parla de creixement exponencial de la població, creixement exponencial de l'economia. Què és el creixement exponencial? No estic dient que només sàpiga això. De la mateixa manera, jo sóc un incult i diguéssim, no tindria dret a estar aquí si no hagués llegit Shakespeare
o si no hagués llegit, ara et diré, el Cervantes o Miquel de Palol. Estem en les mateixes condicions, i amb això és el tema de l'equilibri entre ciències socials, humanitats i elements científico-tècnics en el sistema. Però això no és el cas. I qui ha llegit molt Shakespeare no sap què és una funció exponencial ni sap el que és la segona llei de la termodinàmica. I això és l'equivalent, diguéssim, a incultura de, a nivell científic, de no haver llegit Shakespeare, en el cas de que jo, que sóc professor de termodinàmica, només sàpiga les tres lleis de la termodinàmica. I això ja ho deia C.P. Snow l'any 68 o l'any no sé quan, quan parlava de les dues cultures. No ens parlem, no hi ha comunicació i no hi ha forma de fer entendre a la gent quin és el camí, diguéssim, del ser, en aquest ser. No tant del tenir, sinó del ser. I això, he dit, jo, home, això m'encanta, ho faré servir en totes hores, i ara encara més, perquè és tan abierto esto, o sea, puede ser como perfecta, doncs llavors ja està. Però, ja dic, soc molt pessimista, tal com estan les coses, a que això pugui tirar endavant. Potser d'aquí 100 anys o 50, sí, però ara per ara... Bé, tenim una pregunta aquí? Sí, sí. Sí, funciona? Sí. Jo, Martí, no sóc tan pessimista. De fet, a l'administració ens considerem... Bueno, jo sóc Xavier Bolies, responsable d'innovació i recerca del Departament de Territori. Hi ha tota una xarxa d'innovació i de coneixement cada dia més forta en l'administració pública. Un exemple és això també. És a dir, que hi ha una quàdruple hèlix en la creació de coneixement i innovació, és clar, Europa. Hi ha les empreses, els centres de recerca, la societat i l'administració pública. Són les quatre parts de l'hèlix. Però no li parlo pas d'això. Jo volia, el Joaquín, m'agrada moltíssim el teu enfoc. És a dir, estem responent a respostes, a problemes reals. La idea és que quan estem fent comunicació i recerca, hauríem de tots afinar una mica més els temes de comunicació de la recerca en el sentit de veure clarament quin era el problema inicial, si aquest problema era explícit o bé han fet un esforç de visualitzar un problema que gairebé no veia ningú, per tant estem creant problemes. Una feina d'un científic és crear problemes, trobar-los allà on ningú no els veu. El qüestionament constructiu, el qüestionament, fer preguntes sobre coses, tu pots fer sobre la llum, entiendes, sobre la luz, o pots fer un qüestionament sobre les sombres. I el científic busca la sombra, busca crear problemes. Per tant, l'administració sabem que tenim els problemes i podem buscar respostes efectives amb aquests problemes, i és el que tu dius tu, Joaquín, estem parlant de respostes efectives a problemes reals. I la paraula efectiu és molt important, perquè som molt cracs, som molt bons, donant idees útils, a vegades poc utilitzables, i sobretot no som tan bons amb que aquesta idea útil, utilitzable, sigui finalment efectiva i utilitzada. Aquesta efectivitat. I quan parlem d'impacte, estem parlant d'aquesta tercera efectivitat, d'aquesta tercera utilitzada. Útil, utilitzable, utilitzada. Llavors, clar, aquesta tercera U es troba a faltar molt sovint, perquè podem fer grans esforços, i amb la Lali Plan hem parlat d'aquest pla vostre de recerca, tot plegat. Està molt bé, però hauríem de fer una anàlisi d'impacte com aquestes metodologies d'obra i de seguiment d'obra s'apliquen després en els diferents departaments o en les diferents administracions públiques. Per tant, hem de ser capaços d'un costat buscar problemes allà on no els veu ningú, qüestionament constructiu de l'ombra, de la sombra, això és una feina de la ciència molt noble, i l'altre, que tot això que puguem generar sigui finalment efectiu i utilitzat en aquest cas per l'administració pública, perquè aquesta és una recerca que ens interessa a nosaltres com a administració pública. I aquests són indicadors d'impacte, seguint el que diu el Carlos, estos són nostres indicadors d'impacte per al nostre plan de recerca i d'investigació, que és este que estamos presentant avui. Per tant, jo penso que seria molt interessant que el Carlos ens ajudés, no sabia de ser, a fer un benchmark o un estàndard d'impacte per a nostres interessos de l'administració pública, com a clientes i també com a generadors d'aquests flujos de coneixement. No? Podríem parlar molta estona, però jo el que sí que demanaria és que hi hagi una mica l'enfoc que diu el Joaquín, és dir, molt bé, comunicar quin era el problema i com jo estic donant una resposta a aquest problema.
i que en la nostra comunicació científica siguem una mica més bons a l'hora de comunicar, amb el sentit, no s'ha fet una crítica general, vull dir, en el sentit de que comunicar és, bàsicament, ho diríem en anglès, the art is l'art. The art is not what you see, but what you make the others see. És a dir, quina és la intenció que teníem a l'hora de fer aquella feina que fèiem? És a dir, quina intenció volíem comunicar al nostre client sobre allò que estàvem fent a nivell de generació de coneixement? Aquesta manca d'art en la comunicació científica, jo penso que és un gran gap. O sigui, falta una mica més d'art en la comunicació científica. Vale? Són idees generals per discutir. Gràcies. El Carlos vol afegir una cosa i després teníem aquí també una intervenció demanada. Bueno, creo que hasta cierto punto no estoy en desacuerdo con lo que dices, pero los puntos que se han comentado antes, la historia se repite. Y estamos en un momento crítico donde parece que hemos reinventado el mundo nuevamente y parece que estamos otra vez en los 70s o en los 20s o en los 1870s. La responsabilidad que tenemos ahora es que tenemos los medios tecnológicos suficientes para poder grabar esa información y no repetirla en 20 años. Y creo que es nuestra responsabilidad entrarle a ese proceso. Tenemos las condiciones, yo diría, sociopolíticas, donde tú puedes acercarte ahora a las escuelas de administración y decir, esto es lo que tienes que hacer por mí si quieres que yo haga algo por ti. Con mucho gusto, si tienes interés sobre eso, te puedo decir los mecanismos que usamos en el Reino Unido. Tenemos plazas para académicos en el Parlamento, en los gobiernos, en las comunidades locales, porque es importante hacer eso. Ahora, el punto sobre si se llama impacto, se llama efecto, la verdad, no me molesta cómo se le llame. Es lo que me interesa menos, porque es el proceso lo que a mí me interesa. Y el punto que haces es fundamental, la sustentabilidad del proyecto. Bueno, no se puede cambiar nada a menos de que se cambien políticas de administración, del gobierno o de lo que sea. Ese es el objetivo final. Pero la realidad es, no sé cuántos estudiantes tengan en Cataluña, de los 100.000 estudiantes que tengan, ¿cuántos van a lograr hacer eso? Muy pocos. Entonces creo que el punto es cambiar la forma en que nos acercamos al problema para que tú puedas seguir buscando esa sombra cuando tú quieres ver la luz. Pero mientras estás buscando la sombra, me des unos cuantos destellos de la luz. Porque de cada 100, si gano el 5%, tal vez en 5 o 10 años voy a cambiar algo. Y hay estudios donde han tratado de entender cuánto tiempo toma de idea a impacto. Y es un promedio de 10 años. Entonces, no podemos esperar que una mentalidad de, ¿cómo se le llama? Short-termism. De corto término. De corto término. Corto-pesista. Que nos gane. Porque eso no se puede permitir. Porque tenemos que... Creo que en este sentido tenemos que acumular el conocimiento, pero rehusar ese conocimiento más eficazmente. Porque, digo, yo tengo una experiencia personal. Nos comisionaron un estudio de una plaza en la ciudad de Aberdeen, en Escocia. Nos pagaron $250,000 por un año de trabajo. Y cuando empezamos a hacer el estudio del contexto, nos dimos cuenta que habían financiado otras 7 en los últimos 15 años. Y lo único que hacían era, ok, tomamos esa investigación y la ponemos en el archivo, porque no queremos cambiar nada. Y lo esconden. De lo que nos cercioramos al terminar fue hacer el punto de que este era el 7º estudio en 15 años y que algo se tenía que hacer con eso, que no les gustó. Entonces creo que va de mano en mano y estoy de acuerdo, pero creo que tenemos un desafío de ingeniería social. Y es un desafío de cómo educamos a la gente, de cómo los preparamos. Preparamos gente por 4 o 5 años en una disciplina y en cuanto terminan los queremos ser interdisciplina. Bueno, ¿a qué estamos jugando? Y ahora, ¿se puede tener una interdisciplina si no se tiene disciplina? Estamos realmente enfrentando problemas complejos y problemas distintos. Pero creo que tenemos las herramientas y estoy de acuerdo.
hay ciertas formas de la investigación que nos hace buscar problemas. Pero bueno, buscar problemas también tiene su lugar en esta sociedad. Y eso es algo que los que diseñan las matrices de evaluación no entienden. No sé quién diseñó una matriz de evaluación donde quieren que todo el mundo tenga un performance perfecto en todas las categorías. Bueno, eso es estúpido, por eso se llama matriz. Para que si tú eres bueno en punto uno, se te pague por ser bueno en punto uno. Si eres bueno en punto tres, bueno, eres bueno en punto tres. Me tienes que dar un nivel básico en los demás. Pero tenemos que empezar a aplicar lo que tenemos de la forma, creo, justa y adecuada. L'Antonio volia fer una intervenció i el Joaquín, i després haurem de tancar perquè malauradament estem ja fora de temps. Sí, muy rápido. A mí me gustaría lanzar un mensaje de optimismo, Sinceramente, yo debo ser de los ya más veteranos del lugar. Y tú eres chico. Tú eres chico. Sí, chico, sí. Somos muy optimistas. ¿Eh? Sí. Yo soy extremadamente optimista. Pero lo que es cierto es que el punto de partida de nuestras universidades era bajo y la cinética de crecimiento en todos los sentidos ha sido muy alta. Ciertamente, a lo mejor otros países aún vamos por detrás. No lo discuto. Pero el cambio que se ha producido es realmente importante. Y no es contrapuesto la investigación con la transferencia o atender a la administración o a las empresas. No es contrapuesto. Y cuando doy un dato, en la OPC los resultados de investigación por EDP, es decir, por profesor a tiempo completo, en los primerísimos lugares da caminos. Pero es que en transferencia también. Y eso es importante, porque además revierte después en los temas de docencia. O sea, no es contrapuesto para nada. Entonces, hay que buscar cada uno el camino, la dirección donde quiere sentirse. Simplemente un apunte. El tema que él plantea es muy interesante. Investigación básica, investigación aplicada. Yo creo que el tema de fondo es qué pregunta se formula el investigador y para qué ha de servir eso. Y yo creo que en todas las universidades cada vez más se plantea como parte de la formación de investigadores mucho tiempo a dedicar, encuentre la mejor pregunta, encuentre el mejor reto. Y eso le lleva a que lo que investiga después busque cómo lo aplicaré a responder a esas preguntas, a responder a esos retos. Y eso está haciendo que cada vez sea más útil la investigación. Y yo creo que ha de ser útil, sea a corto plazo o a largo plazo, simplemente. Molt bé. Bueno, jo, simplement per tancar, agrair a tots els assistents, a tots els grups de recerca, al Carlos per la seva presència, i com s'ha avançat aquí en algunes ocasions, l'escola estem treballant un nou projecte de recerca que pretén impulsar la recerca també des de l'administració, buscar aquests reptes de que parlaven dins de l'administració mitjançant una detecció de necessitats i convidar els acadèmics perquè ens ajudin a resoldre aquests reptes. Properament us en podrem donar més informació, però si qualsevol de vosaltres us vol adreçar a nosaltres per demanar informació, doncs estem a la vostra disposició. Moltes gràcies a tots. Gràcies.